El bicentenari d'Edgar Allan Poe va arribar divendres fins a les Valls Verdi. Aquesta vegada, i aprofitant la vigília de la Castanyada, es va projectar la pel·lícula La caiguda de la casa Usher. A 2:15 de la nit va començar a arribar el públic, que va poder gaudir d'un petit aperitiu a base de castanyes acabades de torrar i també de moniatos. Cap a 3:15 s'hi va unir el públic que sortia de veure l'última pel·lícula projectada, Frozen River. Davant mateix de les Valls, molts van poder degustar les castanyes acompanyades d'un moscatell adaptat a l'ambient Poe. Aquest piscolabis vespertí va ser el darrer acte del cicle dels 19 de Poe d'aquest mes d'octubre. El proper mes de novembre, Edgar Allan Poe seguirà portant la por i el misteri a Cardedeu. Que bones que seran. Deliciosa!